Aquests dies estem veient com el sector de la pesca està patint un decreixement important amb les limitacions dels dies de captura als quals poden optar. Veiem com des del sector s'està reivindicant aquesta vàlua que hem tingut des de Palamós, de la Cofradia de Pescadors, que ha estat treballant dia rere dia, any rere any, per poder millorar l'eficiència de cares a poder portar peix cap a la nostra costa, però també la possibilitat de poder cuidar el medi ambient, de poder cuidar el nostre mar i sobretot perquè les espècies no desapareguin. És per aquest motiu que des de Junts per Catalunya considerem imprescindible donar suport al sector de la pesca amb l'objectiu de poder aconseguir que els dies que s'està tinguent en compte des d'aquí amb les vedes, entre altres, que també es comptabilitzin a nivell europeu i es tinguin en compte. Perquè el pla de gestió de la gamba ha demostrat ser una bona eina i, a més, ha estat portant bones expectatives no només per pescadors, sinó també per peixaters i per tot el sector. És per aquest motiu que des de Junts per Catalunya volem manifestar el nostre suport sense cap mena de dubte als pescadors del nostre municipi que s'esforcen cada dia per portar-nos peix fresc a la nostra costa i sempre amb aquesta sensibilitat cap al medi ambient i també cap als nostres mars. Estem al vostre costat.